Aquesta història va transcorrer a Betxí, a Confrides, a Vila-real, a Muro, a Altea, Castalla, Onil o Beniarrés, tant si val. Però va passar a Cocentaina, al Comtat, famosa per la seva Fira de Tots Sants, creada per Pere II de València el 1346. El cas és que un dia d'aquells de la malaurada guerra i postguerra, una parella de mestres represaliats estaven guanyant-se la vida com podien i sabien, ensenyant. I un munt d'alumnes intentava seguir els seus raonaments, uns amb més gana que d'altres, com sempre ha passat. Entre tots els alumnes destacava Mila, una xiqueta no massa aplicada però que tenia bon cor. Anava a la classe de doña Maria José, de Benillova. Com totes les altres, doncs els xiquets anaven a la classe de don José María, de Caravaca de la Cruz, conegut pels amics com a Chema. I ja està, no hi havia més. Els majors ajudaven el que podien als més xicotets, i entre tots aprenien i jugaven, o jugaven i aprenien. Un bon dia, quan es va acabar la classe, Mila es quedà amb doña María José, i quan se n'havien anat tots, la va obsequiar amb una bossa de moniatos. La mestra li ho va agrair moltíssim, perquè qualsevol aliment era ben rebut en una època de tanta escassetat. I així estigué parlant amb ella una bona estona, i pintant-li d'allò més bo. Al dia següent, la mestra li va dir a Mila que es quedara al final de la classe, i va ser ella qui li estigué explicant les grans bondats dels moniatos que li havia portat el dia anterior. Pot ser per gratitud, a l'endemà, la xiqueta es torna a quedar al final de la classe i torna a obsequiar la seva mestra preferida, l'única que tenia, amb una bossa de moniatos. Doña María José, molt contenta, els va agafar i li va donar les gràcies. I a l'endemà, Mila es va quedar al final de la classe i li torna a oferir a la seva mestra una bossa de moniatos. En aquesta ocasió, doña María José també li ho va agrair, però afegí: la veritat és que estan molt bons, però encara me'n queden. No fa falta que me'n portes més. I l'endemà, Mila es va quedar al final de la classe i li torna a oferir a la seva mestra una bossa de moniatos. Sense menysprear el regal i amb la dosi de taoisme que caracteritza a molts mestres amb independència de la seva tensió arterial, li comenta: che, Mila, mira que eres bona i els teus pares són molt agraïts. Dis-los de la meva part que ja tinc molts moniatos i que no fa falta que me'n regalen més. I l'endemà, Mila es va quedar al final de la classe i li torna a oferir a la seva mestra una bossa de moniatos. Doña María José es va aixafar la llengua i amb una mirada entre plaent i assassina no es va atrevir a pronunciar cap paraula per perquè s'interpretara com a motivadora de més moniatos. I l'endemà, Mila es va quedar al final de la classe i li torna a oferir a la seva mestra una bossa de moniatos. Doña María José, en aquesta ocasió, ja no pot aguantar més i li va dir: mira, mira, ja tinc molts moniatos per tota la casa i les seues dimensions no em permeten tindre més moniatos. Per favor, dis-li als teus pares que ja en tinc prou. I a l'endemà, Mila es va quedar al final de la classe i li torna a oferir a la seva mestra una bossa de moniatos. Doña María José en aquesta ocasió va perdre els nervis, s'alçà del silló i amb veu potent li va dir a la xiqueta: el prohibís que em portes més moniatos, està clar? I Mila respongué: ho sent, però mon pare m'ha dit que entre el laca, els pares i vostè s'han d'acabar tots els moniatos. Tots els aliments tenen aspectes beneficiosos i les begudes també. Tanmateix, l'abús de qualsevol d'elles i d'ells poden provocar seriosos problemes. Hem de procurar mantindre una dieta equilibrada i controlar la nostra salut. Igualment passa amb el treball, el control o la deixadesa en els fills, els vicis o la burrera. Un excés en la seva dosi adequada i personal, com en el cas dels moniatos, pot provocar un greu excedent que perjudiqui els nostres budells o el nostre cervell, o simplement entrebanque la nostra vida. I el mateix passa quan s'abusa del treball, de les aficions, de les competències, del currículum, del llibre de text o de les xarxes socials. Intentem mantindre sempre un equilibri, encara que sigui inestable, carregar-nos de bons aliments i companyies i mirar amb optimisme el futur.